Bon dia. Un any més la Federació Catalana de Ciclisme presenta la 17a edició enguany del Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona, de ciclisme en pista. D'aquests 17 anys, els 8 anys últims memorial Miquel Poblet, que per a molts el millor ciclista català de la història, per tot el seu currículum. Aquest és un trofeu per nosaltres de molt prestigi i que és molt valorat a nivell de l'estat espanyol pel fet que és l'únic que la UCI atorga punts per poder participar en campionats mundials, en proves mundials. Nosaltres n'estem molt satisfets per poder tirar endavant. De fet, en les últimes edicions val a dir que després dels problemes que vam tenir l'any passat, el 2020, per raons que tots coneixeu, raons sanitàries, va sortir el trofeu, després d'un 2019 que considerem una de les millors edicions, i enguany, en aquest 2021, hem tornat a recuperar el nivell que buscàvem i l'hem recuperat amb una participació que considerem de luxe, una molt bona participació, tant a nivell internacional com a nivell nacional. Per tant, estem molt contents. La Federació Catalana de Ciclisme al llarg de l'any organitza més de 500 proves en les diferents modalitats i d'entre elles d'àmbit català, àmbit estatal i àmbit mundial. D'aquestes proves que organitzem, aquest Trofeu Internacional de Pista és una de les nostres més valorades i pensem que hi hem d'abocar cada any tot el millor que sabem perquè cada any pugui sortir. Dius també que aquest any hi ha alguna modificació respecte a altres anys. El que considerem més important per nosaltres aquest any és que hi hem afegit un reconeixement també a tots aquells esportistes olímpics, a tots aquells esportistes catalans que han participat a Tòquio 2020. Us faré un recordatori, vindrà en Jofre Cullell, vindrà en Sergio Garrote, vindrà l'Israel Raider i segurament podrà venir en Cristian Bengue. Són catalans que ens han representat a Tòquio 2020 i que li farem un reconeixement dins dels actes protocol·laris d'enguany. El format del trofeu és el format que a nosaltres ens agrada, o sigui, per velocistes i per fondistes, a diferència de l'any passat, que només ens van quedar en fondistes. Repeteixo que el nivell és molt bo, hi haurà molta competència tant en fondistes com en velocistes, i ara, en uns moments, l'equip tècnic comentarà els detalls de totes aquestes proves. Jo voldria agrair una vegada més a l'Ajuntament la seva implicació, el seu suport en aquest esdeveniment, perquè nosaltres podem tirar endavant l'organització, també a la direcció de Velòdrom, que ens ajuda moltíssim, i també a la col·laboració que tenim de la Generalitat de Catalunya. Només em quedaria dir que animar a tota la família ciclista que vingui al Velòdrom a gaudir d'un gran espectacle. És un espectacle que pot anar per tota la família i que el tindran en sessions de matí i tarda demà dissabte. Esperem que el temps ens acompanyi i res, animeu-vos a compartir aquest esdeveniment. Gràcies. A continuació parla potser... Sí, sí. Doncs res, primer de tot, gràcies per la invitació de part de la Federació, que, com bé ha dit el president, una bona col·laboració entre les dues entitats, és a dir, des del Velòdrom, des de la direcció del Velòdrom i de la Federació. Creiem que aquest tipus d'esdeveniments han de marcar una mica la línia d'actuació de la direcció del Velòdrom. Se n'haurien de poder fer més perquè tenim un velòdrom molt atractiu i per tant hauríem de poder eixamplar aquest calendari de competicions que fa la Federació i ens agradaria que això no fos una vegada a l'any, sinó que en poguéssim fer moltes més. Evidentment depèn de les federacions, de la Federació Internacional també, etc. Però ens agradaria molt poder tenir més competicions d'aquest tipus alguna altra època també de l'any. Pel de més, doncs res, que tothom s'animi a venir. El president ha demanat
aficionats, les famílies ciclistes. Jo demanaria, no només a les ciclistes, perquè el ciclisme en pista és molt atractiu, pensem que realment és un espectacle veure-ho, i tots aquells que pensin que el ciclisme els hi pot aportar espectacle, que vinguin perquè les curses d'aquest cap de setmana són espectaculars i per tant s'ho passaran molt bé. Animo no només a la família ciclista sinó a tothom que li agradi l'esport a venir aquest dissabte. Val de més res, esperem que sigui tot un èxit com cada any i a treballar per fer-ho encara millor l'any que ve. Gràcies. Molt bé, ara en tot cas l'equip tècnic que ens doni més detalls a nivell de participació, de format, de competició i en fi, que ens doni els detalls de l'esdeveniment. Bueno, jo l'únic dir a nivell de participació, cada dia donem compte que els corredors que venen, valga la redundància, volen venir perquè és Barcelona, perquè els agrada molt el velòdrom, que els agrada molt la competició i la veritat és que tenim una molt bona participació i també hem de dir que gent que no ha pogut venir pel tema Covid, gent que no ha pogut venir perquè coincideix amb unes altres proves internacionals, però vull dir que estem contents amb la participació i crec que podrà ser un èxit i el que més important és que és un pas més perquè l'any que ve tornem a fer més proves internacionals. Jo, el que sí que volia destacar una miqueta referent al trofeu Miquel Poblet és que és la punta de l'iceberg de la pista a Catalunya. Penseu que darrere del trofeu Miquel Poblet hi ha un calendari de pista bastant extens, per no dir que estem en els moments que més curses de pista tenim a Catalunya dels darrers 20 o 30 anys. I això es nota amb el nivell també dels esportistes, dels ciclistes catalans, que cada vegada poden competir a un nivell més de tu a tu amb la resta de corredors d'àmbit internacional i que abans tenim a l'Helena i a l'Imma, que es barallaven ells sols, i avui en dia tenim molts altres ciclistes com l'Eric i de més que ens posaran el llistó molt alt. I això és perquè a la base apreta i nosaltres per reconeixement de la base aquest any com a novetat farem en el intermig entre matí i tarda farem unes curses de ciclisme de pista de base d'infantils, cadets i fèmines. La participació aquest any en aquestes categories ha sigut extraordinària. Els clubs de les escoles de ciclisme estan apostant per la pista i sobretot el ciclisme femení està apostant per la pista. Jo diria que és la modalitat preferida de les noies, la pista, perquè és on veus més igualtat de participació entre nois i noies. A la carretera, al BTT, hi ha molts nois i moltes noies, però en canvi la pista veus que la cosa va molt semblant. Això vol dir que té molta acceptació en el món femení i té molt de camp per córrer en el futur. I això és el que volia. Val, doncs, per acabar amb aquesta presentació, la nostra directora tècnica ens farà 5 cèntims del que serà la participació, tant de fundistes com de velocists. També dir que en aquesta presentació ens acompanyen 3 grans campions, la italiana Silvia Zanardi, que ha volgut estar present avui aquí amb nosaltres, recent campiona d'Europa, també a l'Inmar, Esteban, gran velocista i la coneguda, la molt coneguda per tots nosaltres i gran campiona, l'Helena Casas. Per tant, ara la Marta ens explicarà el nivell d'aquesta participació i ens donarà detalls. Hola, bon dia a tothom. Com hem comentat, la participació aquest any internacional és extraordinària. 15 països representats, hem omplert l'Òmnium amb 24 corredors al masculí i amb 20 al femení. En velocitat és on ens quedem més curts, però hem omplert amb 10 corredors masculins i 7 femenines. Per temes de protocol de la UCI, tema Covid, doncs aquesta tarda el jurat tècnic demanarà a tothom certificat de vacunació PCR. Qui no ho tingui, aquesta tarda aquí nosaltres, Federació Catalana, hem posat un servei
de test d'antígens, vindrà un doctor a fer test d'antígen a tothom, per tant ens assegurarem que la participació demà és neta, els corredors podreu sortir a competir amb els vostres rivals tranquils i tothom net. I com comentava el president, doncs tenim el plaer o l'honor de tenir avui a 3 corredors, a l'Itmar, gran velocista, no sé quantes vegades campió d'Espanya, ho he perdut el compte, i jo us volia presentar com a les grans protagonistes d'avui, que aquest any hem decidit, algun any teníem un noi i una noia, aquest any hem decidit tenir, com comentàvem, representació femenina per part de velocitat i per part de fons. Per part de la velocitat, demanaré a l'Helena que vingui aquí al meu costat, o després us deixarem seure aquí, agafo una cadira. L'Helena bueno, sí, i la Sílvia també aquí al costat. L'Helena Casas, bueno, tothom la coneixeu, innumerable, jo he perdut el compte dels campionats d'Espanya. Voltant de 30 medalles. Vale, jo també he perdut el compte, però de l'Helena dir que té 3 medalles en campionat d'Europa, aquí la veieu. La darrera va ser l'any passat, un bronze, si no m'equivoco, que sí, i medallista al Copa del Món, medalla d'argent, a Canadà. A més, va ser olímpic a Rio amb diploma olímpic. Per tant, el nivell de l'Helena és espectacular i jo només li volia preguntar com ho veus demà, les teves rivals, i què esperes d'aquest trofeu. Sí, doncs tinc moltes ganes de competir aquí. Des de que es va recuperar el 2009 doncs no he estat competint cada any i principalment sí que veig que tindré una rival que és la irlandesa, però com comentaves abans, sí que la participació general és bona, però en concret en la secció de velocitat femenina sí que és una mica fluixa, fins al punt que no arribem als mínims de participació perquè compti que compti per tenir punts UCI. Sí que ho hem estat parlant abans amb el Jaume Mas i s'intentarà de suplir aquest any, de cobrir aquest any aquesta participació, per almenys ja que estem durant tot l'any viatjant arreu del món per recollir aquests valorats punts. I sí que en velocitat faltaria una més, en individual, si hagués dit 7, serien 8 i perquè hi havien 3 més. I aquest any serà d'aquesta manera, cobrir-ho d'aquesta manera i espero que per altres edicions no haver d'anar a última hora a cobrir aquesta participació i que podem comptar amb els punts. Però vist l'augment de participació que ja tenim aquest any, creiem, i jo també soc optimista, que l'any que ve podrem tenir més noies velocistes. Espero. Sí, en general, al fons sí que el que comentes, que sí que és molt bona i em perdona enveja que hi hagi tan bona participació i igualment correm a casa, sempre és un plaer córrer aquí i correré amb ganes i amb il·lusió com sempre. Gràcies, Helena. I per la part de proves de fons tenim a la Sílvia Zanardi. Sílvia Zanardi us diré que és una gran corredora amb un gran futur, ve de l'equip italià Vaping. Va ser 5ena a la Challenge La Vuelta, la Volta a Espanya femenina, amb l'arribada a Santiago de Compostela, amb un final espectacular, 5ena, auguri, complimenti. És actualment tricampiona d'Europa en pista, en persecució per equips i en puntuació, però és que just avui, fa una setmana, no, ni una setmana, xico jo ni a plena, es va proclamar campiona d'Europa de carretera, que aquí ens podíem demanar qui ens ha portat a la Mayor. Silvia, ti ho presentato, ho detto un po' il tuo palmarès, quello che hai capito. Siamo molto contenti di averti qua, grazie per venire, grazie per portare la maglia, per stare qua insieme a noi. È la prima volta che vieni a Barcellona, speriamo che ritorni. Come vedi le tue rivali, ce li hai qui, hai visto le tue per domani, come vedi la corsa, cosa aspetti? Speriamo il tempo ci accompagna anche. Vabbè, non le conosco tutte le ragazze che ci sono domani, però sono davvero contenta di essere qui e correre a Barcellona, in questa pista. E come rivali più forti per te, chi pensi? Abbiamo visto le 2 australiane, però appunto non ci sono, quindi vedremo domani in corsa. Gràcies, mille. I t'he preguntat-li com ha estat aquesta setmana després de l'europeu, no? Si una setmana després de guanyar, no sé quan fa que no corre en pista? Com hai vissuto?
toda una settimana fa che hai vinto l'Europeo, questa settimana hai potuto allenarti in pista, sei stata facendo tanti, hai potuto riposare, come arrivi qua? Ho fatto i nostri campionati italiani in pista, quindi ho corso 2 giorni in pista e di riposo no, c'è poco ancora, vediamo a fine stagione. Diu que ha pogut descansar poc, que ha sigut una setmana atabaladeta i bueno, per mi ha sigut Una pregunta, ha rodat a la pista ja? Dopo. a la tarda. Pues sarà maravillata. Dice che ti piacerà molto perché è una pista molto veloce, è molto facile da girare. Grazie. Si teniu alguna I després a l'Helena això, que contarà això dels punts UCI, no? Perquè ho dic per marcar la importància del que suposa tenir una competició internacional aquí a casa, no? No sé si podríem dir que has fet més de la meitat de les edicions del trofeu, tampoc tinc el compte, no? Però mira això, per una ciclista com tu que has fet les Olimpiades, que és important en cicle olímpic, què suposa tenir una competició internacional aquí a casa? Bueno, doncs ho valoro molt, no? Que es faci aquesta competició, com comentava també el Francesc, no? Si tinguéssim més, doncs millor, no? Però sí que es valora molt que es faci aquest esforç per organitzar una competició aquí a casa, al voltant a la pista on normalment acostumem a entrenar, i també envoltada dels teus, ja sigui gent del club, companys, companyes, familiars, amics, no? I bueno, això, volia dir el que havia comentat abans, també animar la gent que s'apropi a l'Velòdrom i també per la gent que ho desconeixi que s'endinsi en aquest món que segur que li agradarà. I com deia el Xavi, tu has vist un munt de velòdroms d'arreu del món aquests anys, però que està molt ben valorat, el velòdrom d'aquí a Barcelona, no sé, a nivell de pista i tot plegat, no sé si també estàs d'acord que és de les pistes més... Sí, per mi és el millor velòdrom d'aquí de l'Estat. La llàstima que no estigui cobert, no? Que sí que portem molts anys demanant-ho i ens encantaria perquè, per exemple, per demà sí que és l'únic patiment que tenim, de poder córrer que el temps ens respecti i podem córrer en bones condicions. I la fusta és perfecta, és un velòdrom molt fi, és ràpid. L'únic factor al final del vent també, que condiciona molt i el temps en general, si plou o qualsevol adversitat. Fantàstic. Alguna pregunta més per les protagonistes o per... No? Qui vulgui tancar? Doncs sí, agrair la presència tant de la Sílvia com de l'Helena i de l'Imma en l'acte, així com el director del velòdrom i l'equip tècnic de la federació. Estem davant d'un esdeveniment molt important per nosaltres i esperem que demà tot ens surti bé començant pel bon temps. Per tant, reitero l'animació perquè tothom ens vingui a visitar el velòdrom a gaudir d'un bon dia de ciclisme.